Recorda, el que tu facis amb els residus, amb la brossa que generes, és important pel medi ambient. És el nou vídeo de l'Associació de Veïns del Maresme per fomentar el reciclatge a la zona. La iniciativa sorgeix de la comissió de l'entitat encarregada d'aquesta qüestió, anomenada Besòs Maresme Barri Net. Fan accions informatives i xerrades en escoles i casals de gent gran, però van detectar que calia fer quelcom més. Vam veure que hi havia molta gent estrangera que no entendia molt bé la funció d'aquestes taules informatives i van començar a pensar i van dir, hòstia, podríem fer un vídeo amb 7 idiomes. Xinès, urdú, àrab, català, castellà, anglès i francès. Van decidir que fossin veïns del barri i no actors que aparegués en el vídeo amb l'objectiu de guanyar en proximitat. Em va semblar una superbona idea i més pel tema de diversitat cultural i promoure bons hàbits com aquest, així que vaig dir que sí i no ho vaig pensar, la veritat. Aquí viven gente de diferentes países con diferentes idiomas. Hemos hecho 7 idiomas para que toda la gente que vive aquí puedan entenderlo. Tot i que el vídeo està rodat majoritàriament al Besòs i al Maresme, els autors consideren que pot ser útil a qualsevol part de la ciutat. Mi idea principal era que sea aprovechable desde el barrio, pero como era un mensaje tan útil para todos, realmente lo planteé a nivel visual de que se puede aprovechar desde cualquier lugar de Barcelona. Han tingut el suport de l'Ajuntament i ara volen difondre'l en espais com el transport públic de Barcelona.